Bé, bon dia, bon dia a tothom. Bon dia als que estan a la sala i als que estan veient la sessió per streaming, també. Siguin benvinguts a l'Escola d'Administració Pública. Director Sotries, benvingut de nou a l'escola. Senyor Llarza, també benvingut de nou a l'escola, perquè si no m'erro, aquesta és la tercera sessió que fem de, diguem-ne, d'aquestes reflexions sobre els espais, no?, de treball, les estratègies de treball, no?, que condicionen tant com jo, que vostès no ho han sentit, però jo, com que ho he sentit ja una altra vegada, realment se n'adonaran de la importància que té, no?, la distribució senzillament d'uns mobles en un espai determinat, doncs, per facilitar un treball o un altre, no? En tot cas, com que el protagonisme no és nostre, sinó que és de la Direcció General de Patrimoni, bàsicament, doncs amb ells els hi correspondrà presentar tot això. Només els voldria advertir que al final d'aquesta sessió el senyor Lluís Dalmau farà una explicació, no?, de la, diguéssim, del postgrau que es posarà en marxa sobre una cosa que es diu Facility Management, no?, per que són les persones que cuiden precisament dels espais, no? I no només el cuiden des d'un punt de vista físic, sinó que el cuiden des d'un punt de vista, especialment, jo diria, d'ambient humà, que això és una altra cosa una mica diferent, no? I per tant, doncs, si vostès estan interessats en aquest postgrau i en què consistirà i com, doncs, si es poden quedar després una estoneta quan s'acabi tota la sessió, doncs ell us farà això. Per tant, director Sotries, quan...